Hola, sí, este d'aquí sóc jo preparant el material per fer un vídeo. Avui parlarem sobre què hi ha darrere de cada vídeo. Per què faig contingut en català? Quants diners guanyo? Voleu saber per què hi ha tants talls als vídeos? Ara mateix us ensenyo una demostració. Però primer, comencem pel principi. Io soy Gianmarco, buonasera, bona vorera. Hola, com esteu? Heu vist quin look d'italià porto? Això és per a celebrar els 7.000 seguidors. Ja sabeu a mi que sempre que arribo als 1.000 seguidors aproximadament... No. Ja sabeu que quan arriben aquestes xifres tan rodones, com a 5.000, 6.000, 7.000 seguidors, sempre m'agrada... Sempre m'agrada fer contingut autorreferencial, és a dir, parlar de mi mateix. No, tornem a fer tot el cap de nou. Sempre m'agrada... me fico nerviós. Diverti vídeos! Ja sabeu que sempre que arribem a 5.000, 6.000, 7.000 seguidors sempre faig contingut autorreferencial, és a dir, parlo de mi mateix. I avui m'agradaria ensenyar-vos com gravo els vídeos. Primer de tot, com començo a fer un vídeo? Molt fàcil, me munto un guió, agafo, obric el Word, començo a escriure, si m'he algun acudit al cap, l'escric per allí i després ho apunto. Al principi el que feia és que m'agafava el mòbil, me'l ficava baix de la càmera i llegia en un teleprompter. Hi ha personatges que pengen així rotllo videoblogs com ara Bruno Oro que n'utilitzen. Però com que és un actorazo no se li nota. A mi se me notava més. La gent està coneguda com Glòria, per a mi, un nom massa bonic pel fea que ha sigut. Llavors vaig dir, passo de fer teleprompter, m'ho escric i ho vaig llegint paràgraf per paràgraf, me memoritzo en aquell paràgraf. Tampoc me memoritzo al 100%, sinó que més o menys hi ha com una columna vertebral sobre el que he de dir. En quin moment vaig decidir ser youtuber? No és que un dia digui, vaig a penjar contingut, vaig a fer-me youtuber. No. Sempre és un procés. No penso que hi hagi molta diferència entre penjar un vídeo al YouTube o ficar un tuit, per exemple. L'únic que canvia són les formes d'expressió. Quan vols penjar contingut no t'has de mentalitzar de dir, hòstia, vaig a fer-me youtuber, ja, pap! Pues, per exemple, a mi sempre m'havia agradat fer doblatges, que de fet estos dies n'he anat penjant, i el que vaig fer primer va ser comprar-me un micro de 20 eurets i un ordenador per a poder editar, i vaig fer uns doblatges en humor. Molt bé, artista, t'acabes de guanyar un bocadillo de pernil salat. Però després me van anar sorgint altres necessitats que em van fer comprar una càmera. La càmera primer me la vaig comprar per a fer rotllo videoblogs, ho parlava en castellà, però després me vaig donar compte que era un error. A mi nunca me han atracado, però me va passar algun dia, és que me va passar. Per què fas contingut en català? Jo no és que tingués una bola màgica i digués, penjaré el contingut en català perquè així triomfaré més. No. Com he dit abans, penjar el contingut, el fet de comprar-me la càmera, el micro, eren altres formes d'expressar-me. I el que vaig decidir era penjar contingut per a la gent que m'envoltava, per a la gent del meu poble. I a partir d'aquí vas tocant temes que també representen a la gent d'altres pobles, principalment gent de les Terres de l'Ebre. Després ja me comences a seguir gent de Tarragona, Barcelona, de València, i notes que hi ha com una transició sobre un contingut local a un contingut més general. Però si ho fessis en castellà, arribaries a més gent. I és que l'ésser humà calcular amb probabilitats és una puta merda. No sóc matemàtic, però qualsevol persona que hagi estudiat matemàtiques us ho podrà dir. Us pensem que parlar en castellà tindrem més seguidors que no pas en català, però això és absolutament fals, perquè hi ha un munt de factors que no els tenim en compte. Per exemple, en castellà tens molta més competència, és a dir, que segurament, si tu vols fer un tipus de contingut, ja estirà ocupat per una persona. Vols fer doblatges, ja està el canal de Cora, per exemple. Vols fer videoblogs, hi ha un munt de gent que fa videoblogs. Si vols fer contingut en castellà, potser arribes 10 anys tard. Per tant, que no et diguen que si crees contingut en català no guanyaràs seguidors o no sé què. No, vull dir, és ara que ho has de crear. Arribem tard, però arribem. Aquí jo estic parlant com si hagués triomfat a la vida, Quin material utilitzes? Mireu, la càmera en la que gravo és esta d'aquí, no la podeu veure. Hola, mireu, és una Canon G7X. Esta concretament me la va recomanar Tortosi Crack, li ho vaig comprar per segona mà en un xic de Barcelona i me va costar 450 euros o alguna així. La càmera la fico en un trípode que em vaig comprar que venia juntament en lo foco que tinc aquí al costat, i este es el trípode de la càmera que li ho he ficat al foco, me va millor el trípode del foco. Lo foco me'l fico al costat perquè ja m'entra prou llum natural. Després també me vaig comprar lo micro, que és este d'aquí, que me va costar uns 70-80 euros per Amazon. Prèviament me n'havia comprat un que m'havia costat 20 euros, que és lo que feia los doblatges al principi. Llavors el que faig és assegurar-me que la càmera funciona bé, li fico a gravar i també per un programa de l'ordenador li fico a gravar lo micro. O sigui, so, imatge van per separat. Per a sincronitzar-ho simplement pego una palmada i després a la postproducció ho ajunto. En què edites?
Aquí estem, edito en Premiere Pro i les caretes les edito en Photoshop, que encara no he de pres a fer cap careta al YouTube. O sigui, me surten cutríssimes. I segurament notareu que des del primer vídeo a l'últim vídeo que vaig penjar hi ha molta diferència pel que fa a l'edició. És que al principi l'ordenador que tinc és molt justet i se m'enganxava molt el programa. O sigui, cada 2x3 havia d'estar reiniciant l'ordenador. El programa d'edició s'enganxava. No podia ficar apenes efectes, perquè encara m'anava més lento. Però llavors, quan s'estava acabant el confinament, vaig decidir invertir, me vaig canviar el processador, que em va costar 200 i pico d'euros, i la targeta gràfica, uns 130 euros aproximadament. I ara la veritat és que me va de meravella, i ja que tinc més temps per a fer-ho, ja que no perdo tant de temps, doncs m'agrada editar-ho més. Al final sempre tinc aquesta tendència a que el contingut que faig sobretot tingui qualitat, perquè considero que ficar-se davant d'una càmera, parlar i dir 4 tonteries ho pot fer quasi qualsevol. En què t'agradaria invertir més? Pues tinc pensat canviar-me la pantalla perquè ara estic utilitzant una pantalla de televisió. També m'agradaria, si hi hagués demanda, comprar-me la Play 5, que sortirà, trobo, ara a finals d'any o a principis de l'any que ve, i penjar gameplays per Twitch i tot això, que és una plataforma que també està en auge, en creixement. I segurament que si me guanyés la vida fent vídeos, cosa bastant impossible, pagaria algú perquè m'edités, perquè és la part més pesada, és la que perd més hores de totes. També m'agradaria ficar subtítols, encara que faci contingut en català, ficar subtítols en castellà perquè ho pogués entendre més gent, o inclús al revés, si algun dia me pegués per fer contingut en castellà, ficar subtítols al català. Per què? Pues perquè no traicionaria mai al català. Per menys de $500,000. Quina música utilitzes? La música de la intro i de la outro me la va fer un col·lega que va a mi classe, que té una productora musical, que es diu Vives Música. I la resta de música és música que trobo pel YouTube quan busco músiques gracioses. La majoria en copyright, per això quan monetitzo, que ara en parlarem, no cobro quasi res perquè tenen drets d'autor. Quan cobres? Cobres? De monetització molt poca, se cobra molt poc. És que no et serveix per a res. O sigui, el que hauria de fer la monetització és pagar-te diners per a seguir incentivant-te tu crear contingut. Vull dir, jo ara mateix no creo contingut per diners, creo per hobby, per passió. Depenent si et fica apte amb límits o no apte, cobraràs una quantitat o una altra. Si no és apte, no cobres res. Si és amb límits, cobres una puta merda. I si és apte, cobres un poc més d'una puta merda. Recomana'm-ho a algú! Primer de tot, us recomano qualsevol contingut de Canal Malaya. Per què? Perquè hi ha molta varietat. Atenció, tots els personatges que diré a continuació són masculins. Òbviament, quan m'he referit a Canal Malaya, incloc a la majoria, que són youtubers dones. Molt bona recollida de corda. I atenció altra vegada! Al moment de la gravació he fet una breu explicació sobre cada youtuber, però a la pràctica no era tan breu com esperava. Per tant, he decidit només mencionar-los. Com per exemple, Gerard CC, Lletra Ferín, Enric Botella, Dart Segador, Senyor Cirera, Josep BMP, Jacint Casademont, AC Catalan i, finalment, Miquel Serrano de Poble. Segurament m'he dit molta gent i potser hauria de fer un vídeo també parlant sobre tiktokers catalans, però això millor deixar-ho als 8.000 seguidors. Bueno, d'aquí als 8.000 ja encara queda. No res, família, això és tot, jo me'n vaig. Gràcies per estar aquí una altra vegada. Espero que us hagi servit, ja ho sé que no sóc el millor exemple, fills meus, però algo és algo. Jo me'n vaig. Així que, au, adeu-siau. Berti, Diverti Vídeos.